han vingut a passar pel tram de camí d'en Quen, que passa per la propietat de Santa Rita. Tot i que podem trobar aquesta barrera aquí tancada, sembla que no hi ha cap problema per poder-hi passar a peu. Hi ha més o manco un quilòmetre i mig. Aquí arriba el tram de Camí d'en Quen, que passa per Santa Rita. Com veus, també hi ha una barrera tancada, però es pot voltar per aquesta banda d'aquí. Camins Ferreries, Santa Rita.